D'aquí a 8 minuts arribem a 2:15 del matí, segons i Inés Arrimadas en aquest estudi. Ja la tenim aquí, ara mateix a l'estudi. Ara sembla que això que he fet estigui gravat, perquè he dit segons i més arrimades. No, estem en directe. Tècnicament han passat segons. Sí. És 1:17 de 10 del matí. A més ho podeu seguir ara mateix en directe a través de Facebook Live el que està passant en aquest estudi de RAC 105. Tenim ara mateix a l'estudi a la persona que s'ha encarregat de portar-nos a esmorzar aquest matí. Estem amb la cap de l'oposició del govern de Catalunya, Inés Arrimadas, que també és la presidenta del grup parlamentari de Ciutadans a Catalunya. Bon dia i bona hora. Bon dia, què tal? Benvingut al Fricant de Matina. Com estàs, Inés? Molt bé, i vosaltres? Molt bé. Veig que portes un esmorzar. Déu-n'hi-do, complert, eh? Un esmorzar de veritat. I a més, el que m'agrada de l'esmorzar que has portat avui és que és molt de manual. És a dir, que no és allò que portes l'esmorzar i ha fet, sinó que és un esmorzar que ens haurem de treballar aquí, eh? I tant, clar, s'ha de treballar de bon matí. És la primera vegada que ens porten esmorzar amb llet i colacau. Sí. Eh, Rafa? Prendre l'última. Estic molt, molt content, no, d'aquest esmorzar que ha portat l'Inés, perquè el colacau és el colacau que se lleva! Molt bé. Com estàs? A quina hora t'has llevat avui, Inés? A 8:15. I a quina hora lleves normalment? Depèn. És que el meu horari canvia moltíssim d'un dia per l'altre. O sigui, a vegades he d'agafar una a les 7 del matí, a vegades hem d'anar a Girona i estar allà a les 9, a vegades comença el Parlament a 9:15, depèn. Hem parlat amb molts polítics durant molt de temps, durant molts anys, i és la primera vegada que tinc l'oportunitat de parlar amb la Inés Arrimadas. A mi em deien, amb les distàncies curtes guanya molt la Inés Arrimadas. Això vol dir que les llargues no són les importants, no? No, saps què passa? Que en les llargues, saps què passa? Que a les distàncies llargues, sempre el missatge que t'arriba és el missatge polític, perquè... Sí, és veritat. I a les curtes, doncs, pots parlar d'altres coses, com per exemple, parlar de fer un pa amb tomàquet, parlar de fer una llet amb colacau, i aquestes coses, en el context actual en què estem, doncs resulten bastant més simpàtiques. Sí, estic d'acord. Eh que sí? Per això dic, parlarem més d'altres coses, però després ja a veure si podem treure algun punt polític. Per cert, demà el convidat de Bertín Osborne és Albert Rivera. Sí. T'ha convidat a tu, l'Osborne, o no? Bueno, jo he gravat una part parlant de l'Albert. Ah, sí? No sé, potser el trauran una mica. Però... Sí, ja sabeu que en aquests programes pregunten a amics i familiars i et pregunten pel convidat. I jo he gravat una... Bueno, no sé si es pot dir. Sí, ara ja ho has dit. Digues. Aquí un espòiler a tu. T'has perdut que et convidi a vi, a l'Osborne. No, bueno, això... Aquesta és la part bona. Però clar, tu no vas veure l'Osborne. Que no vaig... No, va venir un equip a gravar, em van fer unes preguntes i suposo que algun tall traurà. Home, ja que hi ets, digue'ns què vas dir. Vull dir, ja has fet l'espoiler, ja hi ets. A veure si ho treuen, a veure si ho treuen tot. Fan preguntes més personals, com és l'Albert, fora de càmeres, bueno, el de sempre. I com és, fora de càmeres? Doncs és molt nerviós. Sí? Molt optimista sempre. Optimista? Sí, però d'arribar al punt que a vegades fa ràbia, saps? De l'optimista que és? Sí. Jo només et dic una cosa. Una vegada fent cua, és que sempre explico aquesta història, fent cua en un restaurant de Caldetes, que és on visc jo, va arribar l'Albert Rivera i estava fent cua, però l'home del restaurant em va veure a mi i em va fer passar, i em vaig passar tota la cua i em va posar en una taula. El cabreig que va agafar l'Albert Rivera aquell dia va ser... Home! No estava molt optimista aquell dia, eh? Tindria gana. Va ser bastant monumental. És molt optimista sempre i sempre ho veu amb un costat positiu i, bueno, molt bé. I és molt valent, també. Inés, què volies ser de petita? Com t'emmerdes amb això de la política? Això em pregunto molts dies, d'això que sona el despertador del matí, m'ho pregunto. Jo volia ser arqueòloga. Ah, sí? Què dius ara? M'encanta la història. Però t'havien regalat jocs d'arqueologia o no? No, la veritat és que no, però no sé, el típic que veus una pel·li, t'emociones i t'agrada, i al col·le sempre m'havia agradat molt la història i tot, i de fet jo de segona opció, saps que abans, no sé com va ara, però abans havies de triar les opcions de les carreres i posava la primera, la segona, i jo de primera vaig posar la que vaig fer, finalment, que era Dret i ADE, Direcció d'Administració d'Empreses, i la segona era Història per fer Arqueologia. Haguéssim tingut un Indiana Jones Arrimadas, eh? Sí, guapo. Me gusta mucho Inés Arrimadas, eh? Hace cosas. Sí, sí. Recordes l'últim cop que em vas disfressar? Doncs suposo que seria pel Carnaval de Cádiz. El de Cádiz. I quan va ser això? Uf, no sé, fa 10 anys. I de què anaves disfressada?
Doncs, potser de troglodita, alguna cosa d'aquestes. Hi ha fotos? A la línia. Hi ha fotos, ah, no, perdó. La darrera vegada ja me'n recordo quina va ser. A la meva despedida de soltera. Ah, oh! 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 Hòstia, ara has tret tu el tema, no? És que, ah, després em diran, no, és que mira que treure aquesta cosa. És que tu m'has fet una pregunta i jo he de dir la veritat. Molt bé, i on vas fer el comiat de soltera? A Zahara de los Atunes. Oh, guapo, eh? Sí, molt. Què vau fer, què vau fer? Doncs em van disfressar. Et van portar un stripper o no? No, por favor, no. I te pusieron una diadema de estas que se trata de moda con un falo. Em van disfressar de Tina Turner. De Tina Turner? Oh! Supercurrat, el disfress supercurrat, ja t'enviaré una foto. Molt bé, i què vau fer aquella nit? Vau sopar primer? Doncs sortir, beure una mica, bueno, ballar... I a quina hora vau arribar a casa? Has empalmat alguna vegada, tu, o no? No, home, sí. Alguna? Molt bé. I a quina hora vau arribar a casa? Doncs suposo que tard. Tampoc el vam fer, no era ben bé l'estiu, perquè jo em vaig casar el juliol, però me la van fer, no sé, seria el juny o una miqueta abans, el maig. Per tant, tampoc hi havia una festa allà a Zahara. Així que vam tornar a casa i vam acabar allí a festa, una miqueta. Molt bé. No et relaxa més parlar d'aquestes coses que de la política? I tant, jo estic encantada. I... Tant de bo totes les entrevistes fossin com aquesta. No, si alguna cosa caurà, segur. Perquè... Mira, per exemple, va, digue'm alguna cosa bona de la CUP. Alguna cosa bona de la CUP? Bueno, hi ha gent molt trempada dintre de la CUP. Sí, però això no és un mèrit. Alguna cosa bona per, a veure, per, com a vegades grup. Més coherents dintre de la seva, bueno, de la seva ideologia, més coherents a vegades que sentint parlar gent d'esquerra i de Convergència, defensant la independència, vull dir. Molt bé. Per exemple, el tema de la desobediència. Sí. Doncs ells diuen, escolta, si desobeïm el Tribunal Constitucional, després no presenteu al·legacions quan arriba un requeriment. No sé, no estic gens d'acord amb tot això, anava però dir, em sembla... És que si ara dius que estàs d'acord i em dones el titular... No, els polítics han de respectar com a qualsevol ciutadà, però em sembla un plantejament més coherent que no dir desobeir amb el Tribunal Constitucional perquè no és ningú, i després, quan estan allà, doncs, ostres, no, jo no ho sabia, no sé, em semblen més coherents. A vegades, I digue'm alguna cosa que no suportis de Ciutadans. És que de Ciutadans és molta gent, hi ha gent de Ciutadans doncs, que tampoc... Que no la suportes. No, però que em porto millor amb unes persones i unes altres. No suportar d'un partit és poc, no sé, és molt genèric. Ahir sortien unes enquestes publicades pel periòdico que deien que un percentatge, i no petit, de votants de Ciutadans estarien d'acord amb un referèndum a Catalunya. Com s'entén això? Que estiguin d'acord amb un referèndum a Catalunya i que després votin a Ciutadans. Perquè jo crec que hi ha gent que després de tant parlar d'això arriben a pensar, i molt legítimament, que fer un referèndum és la solució. Escolta, fem un referèndum, com que no guanyarà la independència, òbviament, doncs ja està, s'ha acabat. Però jo crec que no és la solució, que Catalunya no necessita un Brexit. I per tant pot ser que aquesta gent que té molt clar que estem molt millor dintre d'Espanya i la Unió Europea pot defensar un moment donat un referèndum. Per tant, si se'n segueix parlant, cada vegada es convencerà més gent o no? Jo crec que no, que cada vegada menys, perquè la gent està esgotada d'aquest tema ja. Molt bé, tornem a... Tornem a... És que ens hem agafat la curva massa oberta, eh? Què li canviaries a l'Albert Rivera? Doncs que sigui una miqueta més tranquil. A vegades estàs amb ell i no para de pensar, hem de fer això, hem de fer allò, escolta, i si fem aquesta campanya, presentem aquesta proposta, i a vegades és de dir, Albert, relaxa't una mica, tu. Et truca molt sovint o no? Jo parlo molt sovint. Cada dia? Home, no em truca cada dia, però pel WhatsApp i això sí que parlem molt, molt sovint. Tot el dia enviant WhatsApps? Bueno, Déu-n'hi-do, és que em diuen. I el marit no agafa fred de peus, allò d'escolta'm, Albert, ja prou, perquè clar, arriba un moment que... Bueno, agafa fred de peus amb el mòbil en general. Ah, molt bé, normal. Perquè sí que passem moltes hores amb el mòbil, i això no és bo. Home, jo, per exemple, rebo més missatges de la Eli que de la meva dona. Sí, jo també. M'entens o no? Són missatges molt blancs, molt purs, molt suaus. De fet, ara estic per començar a enviar-li també a la teva dona, així estareu empatats. Exacte, estaria bé, eh? Quines habilitats tens, Inés, que no llueixen al Parlament? Home, moltes, jo crec, com a tots, i defectes també. Aparca la modèstia i digue'm alguna habilitat teva que dius, és que això
No sé, que balles perfectament o que... Ara. Te pinta de tocar el piano, la Inés. No, sí que m'agradaria haver après, però no toco el piano. Però quina és aquella habilitat que dius... Això no ho sabíeu, eh? Bueno, cuino una miqueta bé. No! Sí, sí. Hombre, família, sí. Oye, pues algún día te vienes a Arguiñano en tu cocina y hacemos unos callos con garbanzos. A veure, tampoc una cosa extraordinària, però no la gent no s'imagina, però m'agrada molt cuinar guisos tradicionals, diguem. Quin és el teu plat aquell que dius, aquest el clavo? Les albóndigues. Sí o no? Les albóndigues em surten molt bones. En què les fas? Amb sèpia? Amb, No, normalment amb una miqueta de cítrics. Ah, amb bolets. Amb bolets. Mandomilles amb bolets. Sí. Hòstia, bo, jo sóc un superfan de les... Hi ha alguna cosa que poses tofu o alguna cosa especial a dins? Bueno, si tens tofu una ja, perfecte. Ja, festival de colors, eh? Però com que convidem a dinar, en tot. Exacte, és que també som tontos nosaltres. Més coses. Has fet mai alguna cosa il·legal, Inés? Doncs... probablement. No ho sé. Jo vaig a la següent. Ha fet alguna cosa il·legal. No en tingueu cap dubte. Has pagat mai en negre? Que jo recordi, no. Sempre ha sigut bona, Inés? No. Va. No me consta, eh? A mi tampoco me consta haber pagado jamás en negro, eh? Es una cosa que tenemos. Bueno, no sé, potser a vegades no demanes factura, no? Però tampoc... Tampoc he portat mai el cotxe, sempre l'he portat, sempre he demanat factura i tal. Potser alguna vegada, segur, però no... Molt bé, si anessis una setmana de vacances i haguessis d'anar-hi amb un polític que no és del teu partit, amb qui aniries? Qui seria aquell polític que dius, aquest me l'emporto? O política, eh? Home, no sé, l'Obama potser em pot explicar moltes coses després de la seva etapa política com a president dels Estats Units. T'agrada Donald Trump o no? No. No. Però si està taronja com el vostre logo. I el cotxe de Fernando Alonso, últimament. Què creies, perdona? No, que potser és l'única cosa bona que té. El color taronja. No ho havia pensat mai, però mira. És taronja ell, eh? Sí, exacte. El seu pantone de cara és de color taronja. Escolta'm, què els diries als més de... Acordem una mica un punt de política, però res. Què els diries als més de 2 milions de catalans que volen votar i no poden perquè la Constitució no ho contempla? Doncs que perquè, perdona un moment que et digui una cosa, perquè vull dir que són tan catalans com els que com els que també defenseu vosaltres. Nosaltres sí que no ho posem en dubte, això, que siguin catalans. Sí que nosaltres sí que a vegades ens posen en dubte la nostra catalanitat per no voler fer Brexit. Per exemple, quan a vegades hi ha aquests enfrontaments entre polítics en el Parlament, dona la sensació que... no és que es menystinguin aquests 2 milions o més de 2 milions de catalans que a la consulta del 9N van votar que sí a una Catalunya independent, però a vegades es dona la sensació que s'obvia que hi ha aquesta gent, no? Home, jo crec que es parla tot el dia al Parlament, del 9N i del judici del 9N. Per exemple, del judici del 9N s'ha fet una retransmissió, això en directe tot, i pel cas Palau veurem que no es fa una retransmissió. Escolta, doncs, si ens han robat a tots els catalans, a 7,5 milions de persones. No sé, em sembla que també té interès, no? Ahir, per cert, vas emprenyar bastant amb les declaracions de Francesc Homs. No, emprenyar no. Jo el que em sorprèn és que ells ara doncs semblen una miqueta indignats per anar davant del jutge. I jo és que potser vinc d'una altra família, però jo és que sé que si fas una cosa il·legal i et gastes 13 milions d'euros de tots els catalans, és una cosa que saps que no pots fer i que has tret pit davant les càmeres i al final et truca al jutge, doncs home, sorprendre tampoc es pot sorprendre tant, no? Però bueno, potser venim de mons diferents o ells estan acostumats a fer moltes coses. Jo crec que al final el titular seria aquest, eh? El titular de què? De que hi ha molts catalans que venen de mons diferents i després ens trobem on ens trobem. Probablement, és que cadascú ve de casa seva i som molt, molt diferents i tots som catalans. Bé, amb qui tens més bon rotllo del Parlament? Jo em porto bé amb tothom, i això és veritat, eh? Sí? Sí. És a dir, quan sortiu, perquè a vegades veus les batalles, però després entre passadissos veus que tots riuen, s'abracen, sí. És veritat, que fem junts, i dius, home, quina... Però això és com un Barça-Madrid, tu, que... S'han de portar malament. S'han de portar malament, perquè si no, no és un Barça-Madrid. Si no, no vola. Si no, és una enganyifa. El que no es pot passar mai és la barrera del respecte. Sí, sempre pots dir, les pot dir de molt grosses, però sempre respectant la persona. I a mi sempre m'ho reconeixen, que jo puc fer discursos contundents,
pero mai faig faltes de respecte. Els fas contundents, eh? A vegades... Bueno, soy mira, el meu paper, mira, soc la cap de l'oposició. Perdona, Inés, mira que et digo una cosa. Mira que fas cara de bona noia, això, després surts allà, dius, si ha despertat la bèstia, eh? Això mola més, encara. Llavors no t'ho esperes i et patafam. Perdona, i no és fàcil, perquè la pobra Inés, que a vegades ha de discutir amb el García Albiol, que mereix 2,5 metres, i el Junqueras, que fa 2x2. Mira, em vas trobar l'Albiol. El dissabte estava a Platja d'Aro al Carnaval. Ah, sí? Que l'estava veient des de dins del restaurant, que dic, no entenc res. O sigui, no es veia res des d'allà. Passa que ell assentat potser... El veia, potser ell veu més que tu. Veia més que jo, sí, veia des de l'àtic. Potser no deixa veure el que està al darrere, també. A veure, preguntes ràpides. Dolç o salat, Inés? Salat, sens dubte. Català o castellà? Els dos. Barcelona o Madrid? De ciutat o d'equip? De... Mira, d'equip. D'equip Barça, sens dubte. Què és el més difícil de solventar, una bronca al Parlament o una bronca amb la parella? Una bronca amb la parella. I quan tries la roba que posaràs, al matí o a la nit? Normalment al matí. Al matí? Sí. Quina sort, eh? Nosaltres, és que o ens ho preparem a la nit nosaltres... Clar, clar, clar. O, bueno, ja... o venim sense roba. Quan agafa l'AVE allò de les 7 del matí o ha de sortir super, super d'hora... Te la prepares? A vegades dic, més val que el deixi preparat i així estalvio 5 minutets més per poder dormir. Molt bé, i què ens has portat d'esmorzar? Ha portat un esmorzar de veritat. Pa de pagès, sí, oli d'oliva, tomàquet, sí, embotit, oh, de Ripoll, que ho he de dir, que són del Ripollès, sí, que és bull blanc... Ui, Inés, mare meva! Llonganissa esturissada, bull de fetge, formatge del Cadí... Sí? Ui, perdó, no hauria d'haver dit la marca. És igual, no passa res. No... Carquinyolis? Sí, això anava a dir. Si algú no li va de gust esmorzar salat, doncs he portat... Carquinyoles de xocolata estan molt bons. Fantàstic. I Inés Arrimadas, moltes gràcies per acceptar el repte del Fricat Nou Matiner i per acompanyar-nos aquest matí esmorzant amb l'equip del Fricat Nou. Una forta abraçada i que vagi molt bé. Igualment, gràcies. Gràcies per venir al Fricat Nou, bon dia. Dos quarts i 8 minuts a 10 del matí. Vinga, va, que tenim una mica d'esmorzar, eh? Oh. Pausa i tornem de seguida. Déu-n'hi-do.